entrevistes 66. El que veieu en pantalla és un bodegó que ens han preparat així damunt la taula. No és una cosa habitual que tinguem aquestes taules repletes, però ara veureu, quan tingueu la imatge sencera, com el bodegó és més ampli que el que heu vist. Heu vist cafè de Cafè Barcel, i és perquè tenim una notícia molt bona. I tenim, jo crec que tenim la notícia així amb nosaltres, que és Andrea Juan, que jo diria no, ho han dit ja en un concurs a nivell nacional, que eres la que millor prepara cafè en Espanya. Sí. Gràcies per estar així amb nosaltres. I també tenim a Alejandro Basset, director de qualitat de Cafè Barcel, gràcies per estar així amb nosaltres també. Conteu-nos un poc, ara parlarem del concurs eixe i d'aquest premi que t'han donat, però heu vingut molt preparats avui en un bodegó. No sé si esteu veient-lo ara que em canviïn la càmera, per favor, no pot ser. Estan dient-me que no pot ser. No passa res, ara ho veurem. Què ens heu portat? Així a tres genèrics, què és el que teniu així davant de nosaltres? Muy buenas a tots. Pues el que hem preparat és que anem a fer una demostració de com es fa una cata professional, que és important per als concursos també, però és important per al dia a dia, per a la qualitat del cafè. Val? Entonces anem a preparar com fem nosaltres les cates professionals per a determinar la qualitat d'un cafè, val? Per poder determinar quina qualitat té aquest cafè i si està dins dels rangos de qualitat que volem establir, pues com es prepara la cata per fer-la. Entonces hem dut tot el que necessitem per a fer la cata professional. Vos pareix bé que aneu preparant mentre anem parlant d'aquest concurs, mentre anem parlant de cafè, mentre parlem de l'empresa? Vos pareix bé? Es pot fer? Es pot fer anar preparant-ho? Sí, sí. I també anar explicant un poc, no? Perquè ahí està lo curiós també de com es fa una cata professional, no? Exacte. Jo no sé qui dels dos té que començar a preparar. Entre els dos. Entre els dos teniu que anar fent-ho. Jo llanço preguntes i vosaltres ja aneu fent. Val? D'acord. Andrea, campiona, vaig a llegir-ho, campiona nacional barista del Fòrum Cafè de la 14 edició d'aquest concurs, i com he dit abans, la persona que millor prepara cafè en Espanya, es pot dir així, no? Sí, encara sí. Que sona... Sí, sona molt fort, però sí. Sona fort, però sí. És així, no? Sí. Com s'arriba a ser la persona que millor prepara un cafè en Espanya? Pues, home, jo en constància i practicant molt, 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 i també ese dia, no, el dia de la participació, no liar-la, perquè pots liar-la i que no t'isca bé el cafè, però bueno, és al final pràctica i provar molt el cafè i tindre molt clar el que portes. Amb els sponsors de Cafè Barcel, clar, en aquest concurs són moltes les marques de cafè que participen, no? Sí. Són moltes persones i al final suposa que totes aquestes persones fan bé el cafè. Sí. I en quin punt pots destacar-te tu respecte a un altre? No sé, clar, així des del desconeixement, com arriba el jurat a dir, no, Andrea millor? Pues a veure, principalment el cafè que portes és molt important, val? Perquè tots els participants porten grans cafès d'especialitat, però després ja és la tècnica i en el temps que tens per a preparar-te la teua competició és regular-te bé el molí i fer una extracció correcta i pues per a posicionar-te. A mi em sap mal estar preguntant-vos i no vos deixe estar en acció. Sí, portar el molí primer. Sí, si voleu aneu explicant què és el que esteu... El primer que va fer... Fa soroll, però no passa res, podem parlar. Sí, el primer que va fer és purgar el molí, perquè el que és superimportant, ja que anem a avaluar la qualitat del cafè, és que no tinga ninguna contaminació de cafès que hem molt prèviament. Llavors, primer es posa un poc de cafè, es mola aquest cafè del que anem a provar i es desecha. Quin cafè aneu a posar? El cafè que vaig portar al campionat. Vale. Aixina. Anem sobre segur, no? És un cafè de qualitat. Al final,
al final en el campionat el que valoren els jueces és un conjunt de la qualitat del cafè, ¿vale? I la qualitat de l'elaboració. O sea, el barista quan prepara el cafè té que entendre quin cafè du, quina és la seva recepta bona per a poder traure un potencial perfecte del cafè. És com si diguem, quan el barista està preparant el cafè, està cuinant el cafè, doncs té que traure esa cocció perfecta. Quan fas un arròs, per exemple, que se'n pot empassar, tot se'n pot quedar cru, doncs el cafè passa el mateix. Entonces, quan l'elabora el barista, que és lo que puntuen els jueces en el campionat, té que tindre ese concepte de com elabora el cafè per aconseguir deixar-lo en el punt de cocció perfecta per a aquest cafè d'especialitat que ha dut al campionat, per poder traure tots els atributs que té aquest cafè. Estem veient imatges precisament d'aquest dia, no? D'aquest concurs. La veritat és que només veient ja les presentacions que feu és una meravella. El que estàs parlant sobre el cafè, no ho fem sense problema, eh? Aneu posant, que si no, així soles parlem, aneu fent i anem explicant. Creieu que el fer un cafè, no, pel que estàs dient tu del punt de cocció de l'arròs, per exemple, és una cosa que no es té en compte moltes voltes? És a dir, l'acció d'anar a un bar i vull un cafè, com a que no li se dona importància, perquè al final és cosa de... apreta dos botonets, ix el cafè, com a que la gent no sap... Exacte. És el procés, no? Sí, passa això, passa que al final... Per desconeixement de la gent, també, com podia passar fa molts anys en el món del vi o en altres sectors de les cerveses, que també està molt de moda ara, les cerveses artesanes. Val? Per desconeixement de la gent, al final es crea, ja no inconscientment, no conscientment, val? Inconscientment és que el concepte d'un cafè és un cafè. Ja no li donen la importància, no es paren a pensar una tasseta xicoteta darrere d'aquest cafè. I després a vegades el consumidor al final cataloga de pues en tal puesto està bo o en tal puesto està roïn i, o no m'agrada o en tal puesto m'agrada i en tal puesto no m'agrada, però no es paren a pensar perquè el de tal puesto sí que li agrada i el de tal no, o sea, no ho valoren. Val? I a nivell professional també passa molt. Dins del sector de l'hostaleria, gràcies a Déu, avui en dia ja ha evolucionat prou i sí que es preocupen més en elaborar un bon cafè, però fa uns quants anys darrere en el sector de l'hostaleria el cafè era un complemento que tenien ahí en la cafeteria i no el treballaven ni l'elaboraven més allà. Entonces, clar, es despreocupaven de moltes coses. Pues, igual que ja en el campionat ha tingut que fer la recepta per este cafè, o en un local d'hostaleria o en ta casa mateixa, quan tu estàs elaborant un cafè estàs cuinant-lo. Entonces, tens que fer la recepta perquè aquest cafè estigui bo. Si tu al final el cremes, vas a haver cremat, siga el cafè o siga el que elabores. A lo millor vosaltres ho teniu ja més interioritzat, però a mi m'agrada això de sentir la recepta del cafè. Perquè, precisament per això, no? Perquè per desconeixement tu penses que el cafè és pràcticament sempre igual, però és que no, és que hi ha receptes per a fer un cafè. Jo, per exemple, així, tinc també que no sols tens aquest premi, sinó que també millor beguda especial i millor espresso. Sí. Val? I tinc apuntat ron quemado, sirope de vainilla, xocolata en polvo i crema de mascarpone. Clar, estem parlant de que la imaginació per a elaborar una beguda amb el cafè com a principal ingredient, principal element, són infinites les possibilitats, no? Sí. Aquesta va ser la teua creació, la teua recepta, no? Per dir així, una d'elles. Sí, bueno, em vaig decantar per esta recepta perquè a mi la cocteleria, he de dir que se me dona fatal, però en canvi la cuina i fer tiramisú se me dona molt bé. I pensant un dia en casa vaig dir, ostres, per què no intente fer una beguda que parega un tiramisú? I vaig a començar elaborant per ahir i al final vas llevant, posant i acabes fent una recepta i que estava, era una beguda que estava molt bona, la veritat. La veritat és que només veient els ingredients ja et dona ganes de provar. Sí. Continueu amb... què és el que heu fet fins ara? Hem molt el cafè, val? I ara anem a omplir les tasses amb aigua a 92 graus aproximadament. Aigua a 92 graus. Exacte. Per a que infusioni el cafè.
Jo no sé si es veu en pantalla, però jo estic veient ahí com puja, com agarra ixe... Exacte, el que havia de fer, el que teníem nosaltres preparat ja era sí. En les tasses pesades totes la mateixa quantitat de pes. Que això és molt important també, no? Exacte. El pillatge a la mateixa quantitat. Sí. Exacte, és molt important, per això ha dit lo de la temperatura de l'aigua a 92 graus. O sigui, les variables les tenim que tindre sempre el més estables possibles per a poder qualificar tots els cafès igual. Si jo cada cafè prova una temperatura diferent, al final no puc comparar uns cafès en altres i no puc determinar la qualitat d'aquest cafè. Correcte. Clar, vaig a posar aigua ahí. Esteu posant ahí aquestes tasses. No el poses damunt. I ara molt de temps hi ha que esperar? Hi ha que esperar de 3 a 5 minuts, aproximadament. De 3 a 5 minuts, val. Teniu controlat? Sí. Sí, teniu un temporitzador. Ho teniu posat ahí. Sí. Més o menys. Val. Val. Llavors teníem ja la quantitat prepesar, que eren 8 grams per tassa, i el que fem és añadir-li l'aigua sempre a 92 graus de temperatura. Llavors ara el que està fent l'aigua és infusionar aquest cafè, traure les propietats que té aquest cafè, i quan fa 3 minuts, el que fem, com, si, no sé si us pot veure en imatges, però damunt de la tassa hi ha una costreta, val? Que és el cafè molt que es queda a la part de dalt. Llavors en la cullera aquesta costra la trenquem perquè sembli exacte. Sí. La tirem la cullera i la trenquem perquè se'n vagi tots els que són més grossos perquè al fons i netegem la part de la superfície de dalt. Vale. I després... Estan dient que està veient-se en imatge. Està veient-se això que les tasses... Vale. Entonces, després, una vegada tinguem neta la tassa, ja en la cullera pillarem el líquid del cafè que ha infusionat i absorbirem en la boca per a poder provar el cafè. Felicitats. Quan el posem en la boca és superimportant fer una absorció que clave el líquid pulveritzat dins de la boca. Així no poder notar el sabor en el retrogusto i poder notar-ho bé. Després veureu com s'absorbeix. Sí. La qüestió és que ho faré jo, que no tinc ni idea d'això i a lo millor no... Tota aquesta explicació tècnica que estàs fent està molt bé, però a lo millor jo no soc capaç de... Tu creus que jo seré capaç de... Sí, al principi costa un poquet, més que res perquè tenim por d'atragantar-nos. Sí. Entonces al principi costa un poquet per això. Però que bueno... Jo m'espero que ho feu vosaltres sí. I després ho faig. Fora d'això pots pillar el cafè en la cullera, posar-te en la boca normal i ja està, que també pots degustar-lo. Vale. Aquest cafè, quin cafè és? Estem parlant del cafè, estic veient el pot. Aquest cafè... Sí, este cafè... Què té d'especial? Que l'explique ella. Vale. Pues... L'experta. Este cafè és un cafè de Colòmbia que la seva característica especial és que està fermentat en barriques de ron añejo, que és un procediment experimental. Entonces, quan recolecten les cires del cafè, les despulpen i les deixen 96 hores en aquestes barriques de ron per a que fermenten i una volta estan fermentades, deixen secar el cafè i tornen a introduir-lo en aquestes barriques durant 45 dies per a que acabi d'agafar tots els sabors que volen que obtinga d'aquestes barriques. És la seva característica més. No sols és saber preparar un cafè, sinó que també és saber, és com si estudiàreu cada cafè del món, cada cosa que... Què fan amb aquest cafè, no? Clar, tu quan vas a competir tens que explicar el cafè que portes, tens que explicar el procediment que té, la recol·lecció, el tueste, tens que explicar-ho tot. O sigui, tens que ser super expert d'aquest cafè. Sí. Tu eres experta en tots els cafès? No, estàs en ello? Jo estic en ello, poquet a poquet. Jo no tinc tanta experiència com Alejandro. Però quant de temps portes treballant amb cafès? Pues jo vaig a començar fent feina en una cafeteria sin Alcoi i bueno, treballar al cafè pues, a nivell cafeteria i des de fa un parell d'anys estic treballant en Cafè Barcelona en producció, entonces ja conec més cafès perquè toste, faig controls de qualitat també, entonces a poc a poc vas coneixent més cafès i a banda dels campionats pues, vas... Estem veient ahí, a veure si podem tindre pront aquesta imatge, estàs fent l'acció de la cullera, exacte. No? Sí, ara estem netejant. D'apartar. Exacte, ara estem netejant, ara estem trencant la costra, que es diu. Val. Entonces, en la cullera espentem la costra perquè es trenque i tot el que són un pelín més grossos de cafè molt se'n vagin al fons. Entre tassa i tassa netegem la cullera perquè és important no es contamine. Per això abans havíem posat el cafè en gra dins de la tassa, perquè si nosaltres el molguerem tot junt i el mesclem, no podem determinar
cada quantes, perquè realment així hem fet una representació. Un cafè es prova en 5 tasses. Entonces, pues tu pots determinar si alguna de les tasses té un defecte o no té defecte. Un defecte pot ser, estem tenint que tindre en compte que estem parlant d'un producte orgànic. Entonces, que és que és un fruit. Entonces, què passa? Que podem tindre un granet de cafè que per lo que siga està fermentat o està en mal estat. Entonces, això va donar-nos un sabor de tassa desagradable. Entonces, posem 5 tasses del mateix cafè, pesatge en el cafè en gra independentment per tassa, i així ens assegurem que hi ha diferents, que si hi ha algun defecte que heu localitzat en alguna tassa. Entonces, d'aquestes 5, si tens una tassa en defecte, tu ja saps que pot tindre alrededor d'un 20% de defectes el cafè. Com teniu que jugar molt en l'estadística, no? Pel que estàs dient tu de... Sí. És a dir, de números, de pesar, de... Sí, sí, sí. Té que ser... és el que t'he dit antes. Té que anar tot molt parametritzat. Té que anar tot molt calculat i tens que tindre sempre tot molt estable. El problema d'ací és si... el problema és... quan tu modifiques alguna variable i estàs desvirtualitzant realment aquesta cata o aquesta valoració professional d'aquest cafè. Estem veient les imatges passant del plànol general a aquest plànol de detall de tot això que estàs fent, que estàs ara retirant de les tres tasses. Ara quan m'alça per la tassa, això cremarà, no? Sí, està calentet. Ja tocaré primer. Si me la puc portar cap així, me la portaré. Si no, des d'ahir. Però no n'hi ha problema. Jo és que em quedo fascinant veient com estàs fent, no? Em quedo allí embobat. Quin és el següent pas? Ara el següent pas és esperar-se que es geli un poquet i entonces ja podríem provar. Entonces ja en la cullera, quan faig ja un parell de minutets més, entonces en la cullera ja podem pillar i anar provant. Vos pregunto també, ¿influeix el tema de l'aigua? Per supost. M'esperava que sí, però que ho diguin ells, que són els que saben. Quina aigua és la bona, la que recomana, no sé. L'aigua a recomanar és una aigua que no siga ni dura ni planeta. Té que tindre... Camp extrem. Exacte. Els estàndards diuen que ha de tindre entre 150 parts per milió de sol i solubles. Entonces, a partir d'ahir, està clar, hem de tindre en compte que en un cafè el 90% del cafè és aigua. Entonces, l'aigua influeix moltíssim. Dins de la recepta que parlàvem antes d'elaborar el cafè, l'aigua és importantíssima, perquè al final és el que va donar a realçar o a desmillorar els atributs d'un cafè. Llavors és superimportant, si nosaltres posem una aigua molt dura, que ja va molt saturar, va costar-li extraure més aquests sòlids solubles del cafè i per tant va deixar un sabor molt més pobre en el cafè. Si posem una aigua molt blaneta, com l'aigua està falta de minerals, extraurà molt del cafè i al final va extraure sabors desagradables del cafè. Per això hem de tindre una aigua mitja per poder elaborar el que és el cafè. I relacionat amb això que estem parlant, jo ara vaig a fer-vos una pregunta, crec que més dirigida cap a tu, Andrea. Què creus que influeix més a l'hora de preparar un bon cafè? La qualitat del cafè, la qualitat de l'aigua, els temps que utilitzes per a cada cosa o el talent de la persona que està fent? No, jo crec que és que són totes les variables. No n'hi ha ninguna que estigui per damunt de l'altra que digues es necessita més talent o més coneixements que una aigua bona, per exemple. No, jo penso que totes les variants són importants. Després ja està el factor de cada persona, el que tingues més coneixement o no, el que tingues, com diria, que tingues més tècnica o més... o més, no sé, més destresa a l'hora de fer-ho, però jo penso que portar un bon cafè i portar una bona aigua, un bon punt de molinda, és que és tot molt important. Inclús bon material, no? Vull dir, a l'hora de si teniu que moldre el cafè, aquestes coses també suposa que influiran, no? Tindreu que tindre bon material per a poder treballar. També. En aquest cas heu portat així coses que jo veig i dic, uau.
no? La bàscula, que ara crec que no la teniu damunt la taula, però que la teníeu abans de començar l'entrevista. Sí, tenim que tindre tots els materials per poder treballar bé el cafè, i després, el que deia ella, és superimportant, tots els factors influeixen. Val? Si tu és superimportant tindre una bona matèria prima i una bona qualitat de cafè, però si tu a aquesta bona qualitat de matèria prima no li poses l'aigua que cal o no l'elabores bé, al final va tindre un sabor desagradable. Si tu tens tu elabores en bona aigua i fas una bona elaboració però la matèria prima no acompanya, doncs al final és un global de tot. El que és realment el que es valora al campionat, val? És un global de tot, de la matèria prima, de la qualitat del cafè, de l'elaboració. És molt important, per exemple, també puntuem moltíssim els jutges la tècnica a l'hora d'elaborar el cafè. Val? Molts parts tècniques de pues, si neteja bé el porta antes de posar el que és el porta dels barrons. Vale? Si el neteja bé antes de posar el cafè, si posa sempre la mateixa quantitat de cafè, si el premsa el cafè, quant el premsa dins del porta, si el premsa uniforme i el premsa bé, o sigui, tot això també puntua. O sigui, que és una pressió el tindre que fer totes aquestes coses bé davant un jurat, no? Sí. La veritat és que sí, posa un poc nerviosa perquè al final estan ahí mirant-ho tot. Estan damunt de tu. I a lo millor si fas algo que dius, ostres, això no està bé del tot, és com, jolín. Sí. No. O a lo millor tu mateixa eres conscient de que una cosa no l'has fet com tu voldries. Sí, a mi... Ja no veu mal, però a lo millor no com tu voldries i dius, ui, han estat mirant-me mentre feia. Sí, o a mi, per exemple, en altres campionats em va passar que no vaig col·locar-me una tassa i se m'inicia el cafè per fora, i quan et dones compte fas, per favor. Ja, per favor, que no ho hagin vist. No, claro, ho han vist i tens que tornar a fer, o sigui, tens que ser professional, no deixar que se te quede mig cafè dins i tornar a fer les tasses i ja està. No, però... És que jo penso quina pressió. Jo crec que si voleu ja podem provar. Sí. Alejandro està ja tocant la tassa. Sí. Malse. Sí. Tinc permís, senyor realitzador, per alçar-me? Crec que sí. I ja està el bord de dalt. Te la passes allí i ara... Sí. Entonces, l'explicació del procediment, val? Tu el plenes la cullera, sense plenar-te la tope, i el poses el bord de la cullera en la punta dels llavis. I entonces absorbixes cap a dins ràpid perquè entre ràpid. Val? Faig la demostració? Fes. Uau! Has d'anar amb cuidado perquè a mi m'agarra voltes tos, eh? Sí, clar, al principi si no fes pràctica, i sobretot perquè al principi, les primeres voltes, el que més tens por és de tragantar-te. Jo no sé si vaig a fer-ho bé. No, si no vols fer-ho, pots posar-te... Si no vols fer-ho, pots posar-te el cafè directament en la boca i ja està, sense problema. Vaig a demanar que no em facin primer... No, planos a mi no, el general, per favor. Perquè és que si no... Sí, molt bé, molt bé. Ho he intentat. Molt bé, molt bé. Sí, ho has fet molt bé. Molt bé. I entonces, quan tu fas aixina, el que fas és que pulveritzes tot el cafè dins de la boca i notes el retronasal, notes l'aroma que té el cafè, ho notes tot en la boca. Sí, sí, sí. Bueno, a banda es pot tornar a fer o està una volta sola? No, i pots prendre totes les que vulguis. Sí, perquè tu tens en compte que quan fas això tens una fulla de valoració de cata i tens que anar valorant les idees, tens que anar valorant les coses. Què és el que comencen a apuntar en aquesta fulla una volta han fet aquest gest? Primer, bueno, parla. Sí, però primer el que comencem a valorar és el cos que té el cafè, que el cos és la textura que té en la boca. Per exemple, l'oli seria un cos alt i l'aigua un cos baix. Vale? Entonces avaluem el cos i la qualitat del cos, si és sedós, si és net o és terrós. Vale? De fet, després valorem l'acidesa, la dolçor, el balanç que té la tassa, perquè a vegades hi ha cafès que són molt àcids i són desbalancejats. Entonces, quan despunta un sabor sobre damunt dels demés, la tassa pot ser desagradable també, si és molt àcida. Vale? Entonces valorem tot aquest conjunt i per últim valorem la puntuació general del catador. Vale? Entonces aquestes puntuacions es fa una suma. Si té algun defecte la tassa o alguna inconsistència, que és que alguna tassa sàpia diferent a les demés, el que fem és donar-li punts negatius, per així dir-ho, que li resten puntuació. I entonces tots aquests punts el que fan és anar sumant-se i donen una puntuació global
que és sobre 100 punts. Entonces, tots els cafès que tinguin més de 80 punts es consideren cafès d'especialitat. En aquest cas, què és el que has notat en aquest cafè que... Pues, què apuntaries en la fulla si la tinguis així davant? En este cafè, si, quan, no sé si ho has notat tu quan has provat, el que llama l'atenció és lo net que és dins de boca. ¿Vale? O sea, quan entra dins de boca no el deixa la boca terrosa, no el deixa ningú sabor desagradable que necessites beure avui per netejar-te la boca. Entonces, és un cafè que és molt, molt net, molt dolç també, i està molt ben balancejat en l'acidesa. Té un pelín d'acidesa, però no és una acidesa que despunte, que desmarque en quant a la dolçor. Puc dir que t'ha estat un cafè preparat per la millor barista d'Espanya. Jo crec que pel millor director de qualitat d'Espanya també, perquè... I això no ho fa qualsevol persona. Jo sí que és de veres que necessite, jo crec que més entrenament per a notar totes aquestes coses, però la veritat és que és tot un plaer tastar això de vosaltres. I ja per últim, abans de que se n'aneu, quin seria el pròxim repte per a vosaltres? En campionats com aquest, no sé. Pues, ¿es pot superar? Jolín. Sí. Tot es pot superar sempre, sí, no? Sí, sí que faran el fòrum, vol fer un nou format de campionats, ens van dir el dia de la final, i a mi sí que m'agradaria presentar-me per provar, i ja pues, en altres associacions pues, provar per algun exercici, a veure si... Un bon repte seria. El que passa és que també han canviat, per l'any que ve van a canviar la modalitat dels campionats i no serà igual que ha sigut fins ara, però seria un repte revalidar el títol o tornar-lo a guanyar algun altre any, ja que no ha passat mai, no ha guanyat ningú dos voltes el campionat nacional. Estaria guai. És un bon repte trencar amb aquesta dinàmica i que siga dos voltes la mateixa persona, no? Sí, la veritat és que estaria xulo, però n'hi ha molta feina darrere. No, però teniu temps per a... Sí, això sí, no? Temps n'hi ha. Jo crec que teniu temps, teniu ganes, teniu talent i qualitat de sobre. Moltíssimes gràcies per haver-nos portat aquesta cata professional, perquè ho hem de dir, és que és una cata professional, es fa aixina, no? Exacte. Són tots els passos a seguir. Jo m'entrenaré també. Mentre vosaltres entreneu per al pròxim campionat, jo m'entrenaré per a notar aquestes coses i potser em faig jurat. Potser algun dia em veus a mi de jurat. Home, doncs estaria bé. Jo aniria a favor de vosaltres. Andrea, Juan i Alejandro Basset, gràcies per estar així amb nosaltres. Vosaltres. Jo crec que ara, quan acabem les càmeres, anem a provar. A seguir provant el camp. Gràcies. A vosaltres. A tu. Ja ho heu vist. Jo no sé si ho he fet bé o no. Dóna igual. La qüestió és que jo he provat d'una cata professional per la millor barista d'Espanya i això no ho pot dir qualsevol persona. Nosaltres tornarem en un altre entrevistes 66 un altre dia. Adeu.